Penseu que amb 2 monedes i 3 cops sobre una pedra del terra surt una bruixa, com surt l'aigua de la dutxa. Demanar que us torni el gos, com quan esteu en un cau ple d'un mort. Si creieu que és vostre mafi, que el més valent vingui i bufi. Si s'apaga aquesta flama ja podreu sortir per cames, mentre es toquen les campanes que repiquen el camí dels morts. Jo dormia en una cripta, intentava no ser vista i fent cas de la llegenda m'he expulsat totes les cendres i he sortit de sota terra un cop que he sentit els vostres cops. Ara el gos ja no us estima, la pilota no l'anima, prefereix els cucs de terra a dormir sobre una estora i que el facin pixar fora. És feliç pensant que ara és un mort. És meu, el gos és meu per sempre.